Benvinguts a aquest espai de prediccions meteorològiques per Agbar. Començarem parlant, com no, del tema estrella. Malgrat les tempestes que hem tingut aquests darrers dies, no hem d'oblidar el tema de la sequera, i no només a casa nostra, sinó que en aquest cas, a nivell de context europeu, ho veiem perfectament en aquest mapa del cabal dels rius europeus. Un 30% per sota del que seria habitual de mitjana, però és que tenim punts que fins i tot arriben al 60%. En contrapartida de tot això no vol dir que també hi puguin haver episodis severs de precipitacions, com va ser el cas, en aquest cas, del metro de París, amb aquesta riuada a les escales del metro de París, que van donar de 30 a 50 litres en menys d'una hora. A casa nostra tampoc, evidentment, ens escapem d'aquesta sequera, ni molt menys, i ja veiem el pantà de Sau amb el seu campanar, la seva icona, perfectament transitable, com feia molts i molts anys que això no es donava. Per altra banda, també, l'altra cara de la moneda, mai millor dit, aquestes pedres, aquestes pedregades a les comarques de Tarragona que es van donar fa un parell de dies i que, Déu-n'hi-do, doncs millor no trobar-se a sota d'aquests ruixats de pedra perquè fins i tot poden ser perillosos. De cara a les previsions dels propers dies, estabilitat que anirà més, clarament, tan sols potser una mica trencada de cara a diumenge en què pot haver algun context d'alguna tempesta que surti fins i tot dels contorns del Pirineu. Per altra banda, temperatures en petits alts i baixos, una mica a la banda alta, però en cap cas no parlaríem de grans calorades com en dies passats. Pel que fa a la tendència posterior, dies posteriors, doncs una mica més o menys el mateix tipus de temps. Tempestes de tarda, zones de muntanya i temperatures en petits altibaixos, banda una mica alta però força suportables. En fi, res més, d'aquí 15 dies ens tornem a veure.